La creixent d'incidència de la Covid-19 d'unes setmanes a aquesta part va provocar mes i mig enrere que les autoritats sanitàries decretaren el tancament del món de l'oci nocturn a tota la Comunitat Valenciana. Un fet que deixa desenes de comerços d'aquest tipus sense poder obtenir guanys amb els que fer front a les seues despeses. Els integrants del sector, que l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla afecta uns 30 establiments, porten temps demandant poder obrir en horari reduït. Sense aquesta possibilitat, afirmen, estan condemnats al tancament. Les reivindicacions del col·lectiu compten amb el suport de la patronal de l'Alcoià Comtat per evitar que més persones ingressin en les llistes del Labora. Dos localitats de la zona, Ibi i Cocentaina, han pres mesures al respecte amb la idea de que els seus establiments d'oci nocturn puguen reobrir portes a aquest pont del 9 d'octubre. Ho han fet assolint responsabilitats per part dels seus màxims representants municipals. Ells han sigut els que han signat els documents que permeten el canvi de llicència als establiments. Documents que tenen un caràcter temporal fins que la Conselleria de Sanitat Universal decreti la fi del tancament de l'oci nocturn. A aquest àmbit es van produir els primers brots de coronavirus de la ja considerada com a segona onada. D'ací la prohibició d'obrir en el seu horari habitual per a aquests establiments, restricció que continuarà a les dues localitats de la muntanya alacantina. Únicament tindran l'oportunitat d'obrir en horari de cafeteria, mantenint la distància de seguretat i els seus clients asseguts en cadires. Les restriccions també impedeixen fumar i el consum d'alcohol fora de l'establiment o la seva terrassa. La policia local, Iberuda i Contestana, serà l'encarregada de vigilar el compliment de les condicions per a la reobertura dels pubs a totes dues poblacions. Si detecten qualsevol irregularitat, procediran al seu tancament de forma immediata sota criteris de responsabilitat. Una responsabilitat a la que es comprometen els establiments amb la signatura d'un document per a aplicar aquestes mesures temporals. I una responsabilitat que també se'ls demana als clients, ja que en cas contrari impediran als establiments d'oci nocturn tindre l'oportunitat d'obrir portes.